Jo crec que avui en dia una de les coses que com a fisioterapeutes se'ns demana és que tinguem una especial atenció en l'atenció biopsicosocial, és a dir, el model centrat en la persona, és a dir, tractar persones i no patologies. No? I això és una mica el que reflexa aquest premi, que permet una mica per la Universitat il·lustrar un model professional del qual nosaltres en volem fer bandera. No? Aquest model d'atenció es basa justament en recollir, ja per l'entrevista clínica, mitjançant eines com el dibuix del teu dolor o el ser capaç de poder tenir una escolta activa i fer preguntes obertes per poder a la persona poder explicar el seu relat. Això ja seria un exemple, no? De poder captar tota aquella informació que, a més, no només ens permet no equivocar-nos en el diagnòstic d'allò que fa mal l'estructura, sinó la preocupació que hi ha sobre aquesta estructura i, per tant, tot allò que li impedeix fer en la seva vida professional o familiar. Una de les queixes és justament, diguem-ne, el model molt centrat en l'efectivitat des d'un punt de vista només objectiu i centrat potser, diguem-ne, només en treure inflamació, guanyar força, és a dir, no entendre aquesta part molt més d'embolcall, que moltes vegades és el greu o l'autèntic motiu pel qual visiten. No? Per tant, quan es parla a vegades de medicina basada en l'efectivitat en B, falta complementar el concepte de medicina basada en l'efectivitat en A. No? I això, no només en medicina, sinó purament en totes les professions sanitàries, penso que és una mica el que hauríem de ser capaços de poder equiparar perquè realment el sistema sanitari, sigui públic o privat, tingui la capacitat d'atendre justament doncs, tots els pacients dins el nostre àmbit de salut.